Volem estimar molt a Jesús i volem ajudar molt els mossens. Volem que tots els nens puguin conèixer Jesús. Preguem. Us ho demanem, Senyor. Preguem pels treballadors que treballen cada dia i que no es cansin i que tinguin bona salut i puguin alimentar els seus fills. Preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. Preguem perquè els malalts trobin sentit al seu sofriment. Preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. Preguem perquè l'amor arribi arreu del món. Preguem. Us ho demanem, Senyor. Donem gràcies a Déu per haver-nos donat aquesta família tan meravellosa. Et demanem, Senyor, que tothom tingui una família que l'estimi. Preguem. Us ho demanem, Senyor. Perquè s'acabin les guerres i regni la pau arreu del món. Preguem al Senyor. Escolteu, Senyor, les pregàries que em feu hem presentat. Per Crist, Senyor nostre. Aquestes flors són un regal per Jesús. A veure, qui és la corda? Jesús. I Jesús, què hem de fer amb Jesús, aquesta corda? Agafar la corda perquè no ens perdem. Exacte, Jesús és el nostre amic i per tant la corda és Jesús, oi? I no la deixarem mai. I no la deixarem mai perquè si no ens perdem i ens guia.
Ara estem molt contents, escampem aquesta joia per tots els raconets del món. Demanem a crits al cel la força que serveix. Tots sí! La força que serveix, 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 també hem fet diversos. Sí, hem fet molts esboços i després ja ho posem en comú. La força que serveix, la força que serveix, la força que serveix, la força que serveix, la força que serveix. Oriol, vine! Adéu. Aran, al banc, reina! Ah, pues mira com aquell, vale. Aran, mira com aquell nen. Que rodó. No, mira, és com si fos un escut, la corona i hi apareixen les banderes de la senyera. No passa res perquè hi ha les pedreres, que no passa res. Vols pintar la meva esquena? Una garàs. Lola, la llibertat amb la vostra lara. Perquè veus, el nostre grup ho dibuixem 3 vegades tot, així quedarà per tot. No li agrada. Sorties al YouTube, ara. Després de mesos de setge, Estic portant les càmeres. No cal que el tant. Tens el teu? ¿De qué? Yo veis 3. ¿Te las portas? Aquí a color, aquí a color. Vinga. S'ha de pintar-ho tot. S'ha de pintar tot, els edificis i tot. S'ha de pintar tot. Venga, pintar bien. Un poquito más grueso. Venga, un poquito más grueso. Vale, venga. ¿Y ahora? Venga. Marina. ¿Y cómo es la... No, pues el de viene. Bueno, a ver, Marina. Deixant enrere nostra la pobresa de Aquí, si vols avançar el tema, per aquí, veus? Tens de gravar la teva mare.
Pues de cafè no convenen. No. Mira, taronja, acompanyats jo no volia menjar-ne i ja tinc. Ara és de madurar. Mare de Déu!